Islàndia. Volcans i oceans han esculpit aquesta illa imaginada. Sembla escrita per Jules Verne. Els ulls dels seus habitants escupen aigua ardent, gel i aurora boreal. És així com conquereixen? Jo vaig voler ser un viking. Ja veus jo, que mai he estat a Islàndia. És Islàndia que ha estat amb mi. Cada dia l'he trepitjada per dins de les meves entranyes, l'he llegida com un conte que em baixava per l'esòfag. Allà dins tu també hi eres. Ciència-ficció, en diuen, de pensar que tornaries. Quin malvici aquest de complicar-me. La capital aquí també es diu Reykjavik.